Partim d'una situació, molt de finals del segle XX, on tot s'ha anat disgregant. L'explosió de la ciutat ha portat a disgregar tota una sèrie de fragments especialitzats de tota mena i alhora també les seves funcions, molt sovint propiciades per l'establiment de xarxes de mobilitat, la inserció del vehicle privat i molt altre tipus de xarxes de mobilitat. Bé, sí que és cert que estem veient dues situacions. Parlar d'un únic model es fa difícil, però sí que veiem que hi ha una polarització envers la necessitat que tenim de grans espais per la distribució i l'emmagatzematge, el que diríem la logística, però d'altra banda també necessitem d'aquests espais molt més urbans, continus, on es produeixen activitats més petites, el que podríem dir el sector de la petita i mitjana empresa, que són molt necessaris, diguem-ne, per l'establiment de metabolisme propi i les funcions de la ciutat. Principalment, si poguéssim, diguem-ne, basar aquests dos models que parlàvem fa un moment en dos tipus de requisits, estem parlant d'espais de gran mida i, per tant, els hem de lligar bé amb la xarxa viària bàsica, per tant estem parlant de connectivitat, i d'altra banda estem parlant de models urbans amb els quals la connectivitat, la relació amb els teixits és importantíssima. Per tant, és un altre tipus de dimensió i alhora de requeriments. El concepte d'indústria sí que és molt divers i ens fa falta un concepte divers. És veritat que estem apuntant a un tipus que anomenem indústria 4.0, podríem dir amb un grau elevat d'innovació, però necessitem tots els tipus. Necessitem els continus urbans on es faci la producció, la distribució i reparació, on s'englobi també i s'incorpori els temes de reciclatge. Necessitem també d'aquests grans espais que anomenàvem. Per tant, per ser resilients, el que estem dient també en aquests darrers anys, necessitem un ventall ampli de situacions industrials. Els reptes, principalment, hi ha un tema d'optimització, això que dèiem fa un moment, optimitzar el que tenim i millorar-ho, sobretot, millorar-ho a nivell de serveis, d'equipaments, d'ajudes a l'empresa, o, si més no, propiciar, a través de la millora de tots els espais urbans, que es reactivi, es reindustrialitzi i crear uns condicionants òptims perquè la nova indústria vingui.